la qualitat en el món de la pell és tocar la pell I que sigui agradable, que sigui quasi com un antiestressant. La pot entendre tothom, és que t'atraigui I que t'obligui a que la toquis. Aquest valor de la calidesa, de la suavitat, aquest valor que porta el mateix producte que fa que t'enganxi. És una il·lusió, quasi, eh? Vull dir, per mi, jo penso que és una cosa nova que genera molta il·lusió. És un producte que no existeix, és una cosa que s'està generant de nou. No hi ha res en el mercat similar I amb això penso que és molt interessant pues, treballar-hi I treballar-hi amb il·lusió.